ja en serem dues. Deixa'm veure si ho fas bé. Va, més m'estimo fer-ho sense tu. Ei, esbojarrades, em sembla que no vigileu gaire bé l'or. Deixeu que continuï dormint plàcidament. Ei, nimfes! Que en sou de maques! Qui hi ha aquí? Algú ens crida. Mira, Dol! Què ho fas? És horrible! Guardeu bé l'or, prou que ens va prevenir el pare. Ara baixa! Què és això que brilla tant? D'on ve aquest carriot? No has sentit mai a parlar de l'or del Rin? Qui forgi un anell amb aquest or conquerirà tot el món. Calla, poca noia! Però com que no l'accepteu, el vostre or serà per mi i forjaré l'anell de la meva venjança. Apagaré la vostra llum. Ara que el palau està construït l'hauràs de pagar. I vas prometre a la Fraia, la deessa de la joventut, els que el van fer. Has canviat la meva germana estimada per un grapat de poder. I que no en tens part de culpa, tu. Bé que em demanaves una gran casa. Afanya't a trobar una solució, perquè ve cap aquí. Ajuda'm, germana. Protegeix-me, Walter. El gegant Castle diu que se m'endurà amb ell. Tu deixa'l dir. Has vist en Logan? Només faltava aquesta ara. Te n'ha fet una darrere l'altra. I et tornaràs a deixar enganyar? Burro? L'astúcia de Logan ens anirà bé. Ell em va aconsellar a l'hora de fer el pacte i va prometre salvar la Fraia. Compto amb ell. I ara et deixa abandonat. Escolteu, ja sento els gegants com s'acosten. Què heu, amics? Què heu pensat demanar-me? Només allò que vam pactar. O és que ja ho has oblidat? Escolta'm bé, Botan. Has arribat on ets perquè tots t'hi hem ajudat. Però el teu poder se sosté gràcies als compromisos sagrats. Durant molt de temps ens has sotmès a la teva pau. Home savi. Ho vaig dir sense pensar. A més, encant la bellesa i la intel·ligència de la nostra estimada Fraia. Bacanar. No deixeu que se m'emportin. Defenseu-me d'aquests voltors. Mira en quin poca solta has posat la teva confiança. Per cert, els vaig prometre que tu les ajudaries. Però què ets boig? T'has begut l'enteniment.
Obeïu a l'amo de l'anell. Veig que ara et fas amb les altes esferes, Loge. Si ets tan fals amb ells com ho va ser amb mi, no cal que pateixi per res. L'or, si vols. L'anell és meu. És meu, ell és meu.